Ja? Molt bé. Pues mira yo, Jordi. A veure. Ara a mi. Molt bé. Molt bé, Daniela. A veure, ara tu, Reis, a veure si et surt. 1, 2, 3, ja. A veure, què feu? Oh, ha relliscat a la 7. Ha relliscat, no passa res. Ja l'han relliscat. Vinga, mira per aquí, molt bé, veieu? Així. Fantàstic. La Lara s'ha inventat un caminet aquí. Molt bé, quin caminet més maco que t'has inventat. Molt bé.